Pastoral amb migrants és una part, un secretariat dins de la Delegació de Pastoral Social que sobretot pretén ajudar a fer una bona acollida als migrants, a la gent que està en un procés de migració a Barcelona, ja sigui a l'Església com també a la societat, i també intentar doncs, oferir una atenció social, que ho fem treballant en xarxa doncs, amb altres entitats, i promoure que des de cada comunitat hi hagi un procés mutu d'integració. Per un costat, doncs, que aquestes persones trobin acollida i se sentin part d'aquesta comunitat diocesana, però sobretot, i això és més important i potser més difícil, que l'Església diocesana també es reconegui en aquestes comunitats i en aquestes persones. Vaig començar a moure'm en aquest àmbit dels migrants a partir del 2001, que va ser quan hi va haver aquí a Barcelona, ara fa 20 anys, unes tancades de migrants de diverses esglésies. Va ser molt mediàtic, es van tancar primer el Pi i allò es va anar extenent en diverses esglésies. Jo en aquell moment estava al Poble Nou, al Sagrat Cor, i vam acollir uns 40 pakistanesos, indis, colombians. I a partir d'aquella experiència, que va ser molt impactant, doncs vaig pensar que era el moment de fer una opció per aquest tipus de pastoral, si era possible, no? I aquí estem, fent aquest treball molt transversal, perquè les migracions està a tots els àmbits de la pastoral. La paraula migrant una mica estigmatitza a la persona, no? I una persona no és un migrant, una persona és, en aquest cas, és un creient, és un catòlic, un ciutadà. El procés de migració és un temps de la seva vida, un procés, però no l'ha de definir. En un moment que hi ha tanta realitat de mobilitat humana, crec que l'Església ha de ser especialment atenta a que no puguin tenir un refús tant a nivell legal com a nivell també doncs, de drets humans bàsics, de vivenda, de treball, de tot això es fa molt difícil, a més en una situació personal de trencament, amb famílies partides entre el seu país d'origen i aquí, i per tant l'Església en això ha de ser profètica amb una capacitat d'acollida gran, que jo crec que la té, però que a vegades encara hi ha també alguns tics, algunes actituds d'un cert despreci, d'un cert racisme fins i tot. Per tant, crec que la comunitat cristiana han de ser especialment curosos en donar aquesta acollida, no només com a atenció social, sinó de cara a poder viure plenament la seva pertinença a l'Església des d'una comunitat com una altra.